Hola, bon dia a tots. Som Abdelhadi Benyaoub, alumne de segon de batxillerat F de l'IES Mossèn Alcover. El dia d'avui, en aquest vídeo de recomanació, vos parlaré del llibre de Joana M, que és un dels llibres que més m'ha agradat llegir. Al llarg del vídeo tractarem els aspectes més importants d'aquest llibre i al final una breu valoració personal. Joana E fou escrita per Maria Antònia Oliver Cabré i publicada el 1992. Maria Antònia Oliver Cabré va néixer a Manacor el 1946. És considerada una destacada escriptora mallorquina en llengua catalana, inclosa a la generació dels 70. L'obra de Joana E és una novel·la biogràfica. Està orientada en una crítica social que toca el tema dels canvis socials en la postguerra. És una història real. L'autora va conèixer a Joana, qui li va explicar la història i qui li va donar permís perquè la pogués escriure, amb la condició de que el seu nom aparegués amb el pseudònim de Joana E. El llibre de Joana E va guanyar el Premi Prudenci Bertrana el 1992. Aquest llibre m'ha agradat molt i el recomanaria a un públic tant adult com adolescent. És un dels pocs llibres en què el lector es pot posar en la pell de la protagonista i a mesura que avança la trama viure els fets en primera persona. També apareixen figures com Antoni Maria Alcover o llocs com la Seu de Palma, que ajuden a que ens imaginem de manera més realista els fets. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que pugueu disfrutar d'aquest llibre.